Bon dia a tothom. Avui parlarem de Joanot Martorell i el tirant lo blanc. Tractarem 6 punts. Joanot Martorell, l'obra, temes, parelles i altres personatges, aspectes específics, llengua i estil. Començarem per Joanot Martorell. Doncs bé, el nostre autor neix a València el 1410 i mor en aquesta mateixa ciutat el 1465. Té una família nombrosa, té 5 germanes i 3 germans. Els seus avantpassats van acompanyar Jaume I a conquerir València, com també passava amb Ausiàs Marc. Per tant, el rei dona privilegis en aquesta família. Si fem un cop d'ull a la seva vida, veiem que és una vida fascinant. Fa de cavaller, fa de militar, diplomàtic, viatger, i la seva vida transcorre en diversos llocs. A València, Mallorca, Barcelona, Sardenya, Sicília, Nàpols i fora de la Corona d'Aragó també viatja a Londres, Lisboa i Constantinoble, per exemple. De fet, el nostre autor té l'oportunitat de presentar diversos fets històrics de gran rellevància. De ben jove ja participa en les campanyes marítimes de Nàpols, acompanyant Alfons el Magnànim, el rei d'Aragó. Aquesta experiència militar i marítima li servirà per descriure amb molta precisió les batalles marítimes al tirant-lo blanc. La seva vida està plena de conflictes. Es tracta d'un personatge molt bel·licós. Li agrada arreglar-ho tot a base de combats. Acaba endeutat i arruïnat. Es veu abocat a una vida de bandoler. És empresonat també diverses vegades. 2 són els conflictes que marquen una mica la seva vida. Per una banda, Isabel i Damiata, les seves germanes, fan les anomenades bodes sordes, o sigui, que consumen el matrimoni abans de produir-se. Aquestes bodes sordes són importants perquè també les trobem en el tirant. Tant la parella Diafeus i Estefania com Tirant i Carmesina fan les anomenades bodes sordes. Doncs bé, els 2 conflictes que us volem explicar estan relacionats amb 2 de les seves germanes, que són Isabel i Damiata. Aquestes seves 2 germanes es veuen abocades a conflictes familiars. Per una banda, Isabel es compromet amb Ausiàs Marc, poeta que ja coneixem, però aquest va endarrerint la boda, ja que no es fiava que li paguessin les terres que li havien promès. Al final, aconsegueix la família de Martorell reunir la dot, o sigui, el que li han de pagar, a Ausiàs Marc, i es casen. Què passa? Que Isabel mor al cap de pocs mesos i Ausiàs es queda amb tota la dot, totes les terres. Això provoca un conflicte entre les famílies. Al tirant-lo blanc, Martorell ridiculitza alguns versos d'Ausiàs Marc per la ràbia que tenia envers aquest personatge. Pel que fa a Damiata, pateix un conflicte més greu. Per començar, té una relació amb el seu cosí Joan de Montpalau, però aquest la repudia. Joanot Martorell remetrà dures cartes a Joan de Montpalau i al final el desafia a un combat singular, un combat a mort. Com que el rei d'Aragó no podia ser àrbitre en un conflicte entre 2 cavallers de la corona, demana al rei d'Anglaterra que faci de jutge. Finalment, intervé Maria d'Aragó, que vol una situació pactada al problema. Però què passa? Que aquesta visita de Joanot Martorell a Anglaterra marca profundament el nostre autor. Aprofundeix en els coneixements sobre la cavalleria i en el tirant hi ha una influència del que va viure Martorell a Anglaterra. Després d'aquests episodis tan turbulents de la seva vida, el 1450, la seva vida fa un tomb cap a l'optimisme. S'embarca amb el rei Alfons el Magnànim cap al regne de Nàpols en l'última batalla per la conquesta d'aquest regne. Nàpols passarà després a ser el centre cultural més potent de la corona d'Aragó, tant per voluntat del rei com per les influències humanistes italianes. Joanot Martorell aprèn molt en aquest ambient cultural, aprèn història, geografia, estratègia militar, doctrina cavalleresca
i aquest ambient cultural i festiu de la cort de Nàpols també es respirarà després en l'obra, en el Tirant lo Blanc. Un altre episodi que hem de tenir en compte és el fet que Alfons el Magnànim intenta iniciar una croada contra els turcs. Aquests havien ocupat Constantinoble i amenaçaven l'est d'Europa. Aquesta croada, però, mai es durà a terme. Però això no treu que Joanot Martorell viurà de primera mà totes les aliances i tots els preparatius que es fan per iniciar la croada. I a més tindrà l'oportunitat de viatjar a Constantinoble a lliurar la carta d'Alfons el Magnànim al rei turc amenaçant-lo que al cap de 3 anys ha de marxar de la ciutat. Us expliquem això perquè aquesta visita real de Joanot Martorell a Constantinoble tindrà una versió novel·lada en el Tirant lo Blanc. De fet, l'eix central del Tirant lo Blanc passa a Constantinoble. Allà és on Tirant s'enamora de Carmesina. Com podeu veure, doncs, molts episodis de la vida real de Joanot Martorell tenen influència després en l'obra, en el Tirant lo Blanc. El que passa és que Joanot Martorell, que és un cavaller, i veu amenaçat l'ordre de cavalleria en la vida real, fa una obra amb fortes dosis d'humor per criticar una societat que ja estava abandonant els valors de la cavalleria. Ara parlarem de l'obra. Doncs bé, Joanot Martorell redacta el Tirant lo Blanc en els últims anys de la seva vida. L'obra fou escrita entre el 1460 i el 1464. Joanot Martorell dedica l'obra a Ferran de Portugal. En aquell temps era habitual que algun rei o noble patrocinés alguna obra literària. Per una banda, el rei guanyava reputació valorant i promocionant la literatura. I de l'altra banda, l'autor de l'obra guanyava fama i reconeixement i també guanyava patrocini de l'obra. Tenia algú que li patrocinés l'obra. La primera impressió del Tirant lo Blanc es va fer a València el 1490. Recordem que la impremta ja estava inventada i que l'obra té un gran ressò gràcies a la impremta. De fet, se'n van fer 750 exemplars, que són molts tenint en compte la població catalanoparlant de l'època. La segona edició es fa a Barcelona el 1497. Si parlem de traduccions, la primera traducció és la castellana de 1511 i després tenim la versió italiana de 1538. Després, al llarg dels segles, tenim moltes altres traduccions més modernes. El francès, anglès, romanès, neerlandès, finès, suec, polonès, serbi, rus, xinès, japonès, entre d'altres. Això demostra que l'obra ha tingut una gran repercussió i que ha influït en autors posteriors. De fet, molts crítics i molts autors l'han lloada i és considerada com una de les grans novel·les europees. Un dels primers autors cèlebres a reconèixer la qualitat del Tirant lo Blanc és Miguel de Cervantes, l'autor del Quijote. Ja sabeu que el Quijote és un personatge que es torna boig per culpa de la lectura de novel·les de cavalleries. Per aquest motiu, Cervantes, en el Quijote, fa una crema de llibres de cavalleria i un dels pocs que salva és precisament el Tirant lo Blanc. Cervantes dirà que, por su estilo, es este el mejor libro del mundo. Ara tractarem els temes. Primer parlarem d'un símbol que surt en la novel·la, que són els miralls. De fet, els miralls intervenen en un parell d'episodis del llibre. El tirant fa la seva declaració d'amor a Carmesina a través d'un mirall. Per altra banda, la viuda reposada, personatge que ja veurem que és una mica sinistre, intenta enganyar Tirant que Carmesina s'està entenent amb un esclau a través d'un joc de miralls. Així doncs, el mirall és símbol d'una realitat deformada o manipulada. Simplement, la imatge d'un mirall mai és real, sempre és fictícia. A part d'aquest símbol, els dos temes centrals de la novel·la són la cavalleria i l'amor. Són dos temes tractats de manera molt diferent en la novel·la. Si bé la cavalleria és tractada amb precisió i amb un to solemne, l'amor
sempre serà tractat de manera més humorística. Ja hem dit abans que Joanot Martorell és cavaller. De fet, cavaller era un ofici en aquell temps. Guanyaven terres, guanyaven diners, contractats per un senyor per fer la guerra. Els tornejos que es feien entre cavallers servien d'aparador per als mateixos cavallers, per a vendre's. Per altra banda, els cavallers buscaven fortuna amb l'exercici de les armes i també buscaven fama i buscaven ascens social. El funcionament de l'ofici de cavaller era el següent. Els senyors feudals oferien terres i dones als cavallers a canvi que aquests lluitessin al seu favor en defensa de les possessions o també per fer la guerra. Veiem, doncs, que en aquell temps els matrimonis de conveniència estaven a l'ordre del dia. Però a vegades no només era el cavaller qui en sortia beneficiat d'un matrimoni. La dama, alguns cops, també estava interessada en els serveis del cavaller per tal de fer servir el cavaller en benefici propi, per a defensar terres, possessions, propietats. Per tant, algunes vegades tant el cavaller com la dama sortien beneficiats d'un matrimoni. El cavaller, per una banda, oferia els seus serveis a canvi de diners i de fama, i per l'altra banda, la dama requeria els serveis del cavaller per estar protegida i per protegir els seus i les seves terres. En el Tirant hi ha exemples d'aquesta relació de benefici mutu. Per exemple, entre Estefania i Diafebus. Ella, per una banda, necessita un cavaller valent per defensar les possessions i ell, per l'altra banda, vol guanyar béns. Per tant, la mateixa Estefania s'ofereix ella i un escrit amb les seves possessions al cavaller i el cavaller accepta i es posa al servei d'ella. En el primer moment, entre Tirant i Carmesina també s'estableix aquest pacte de benefici mutu, ja que Carmesina, princesa de Bizanci, necessita un cavaller que protegeixi el seu imperi i Tirant es posa al servei de Carmesina per tal de guanyar fama i diners. Per últim, l'amor és l'autèntic tema central de l'obra. La manera desenfadada com tracta aquest tema, Joanot Martorell, fa que sigui una obra original. Ara parlarem de les parelles i altres personatges. Doncs bé, començarem a parlar de la parella protagonista que són Tirant i Carmesina, el cavaller i la princesa. Tirant s'enamora de Carmesina a primera vista, així que la veu. El que passa és que el cavaller té dubtes. Per una banda, té por que el vegin com algú ambiciós que es vol aprofitar de la princesa. I per l'altra, no sap si podrà conquerir el cor d'algú tan important. Se sent com inferior. Diafebus, que és un seu confident, un seu amic, li diu que l'amor és un instint i com a tal vol ser satisfet, així com la gana i la set. Però Tirant, per la seva joventut i inexperiència i per la rellevància de Carmesina, dubta del seu èxit amorós. Aquest dubte es convertirà en una obsessió al llarg de l'obra. Així doncs, Tirant es posa literalment malalt d'amor. Plora, perd la gana, té canvis d'estat d'ànim sobtats. Sovint demana l'alliberament de la mort. No sé si això us sona d'alguna cosa. Val a dir que l'amor que practica Tirant, com a bon cavaller, és un amor cortès. Sempre està al servei de la dama, manté un codi ètic dels trobadors relacionats amb la cavalleria. Tirant veu Carmesina com a superior. Vol guanyar-se el seu amor a través de l'honor i del servei, tal com feien els trobadors i tal com mana l'amor cortès. Només així s'equilibrarà la balança. Per això rebutja els consells d'immediatesa de diversos personatges. Hi ha els personatges que li diuen «Vinga, va, posa-t'hi, sigues valent, declara't a ella», però ell sempre té por i no vol deixar mai el codi ètic del bon cavaller i de l'amor cortès, que és guanyar-se l'estimada a través del servei i de l'honor. Però el que passa amb el Tirant és digne de les tragèdies gregues. Per més que Tirant vol servir Carmesina, no podrà mai passar a l'acció, perquè la pròpia malaltia d'amor el fa inactiu. Diguem-ne que Tirant vol servir Carmesina a través de l'acció cavalleresca, però com que queda bloquejat per la malaltia d'amor, per l'amor de Carmesina, no pot mai servir de manera cavalleresca a la dama, i és com un peix sempre que es mossega
mossega la cua. Per tant, la conquesta de la princesa es converteix per Tirant en una autèntica cursa d'obstacles. El procés amorós de Tirant, en lloc de progressar, recula, en lloc d'anar endavant, va endarrere. Malgrat això, Tirant és també símbol de davallada però de regeneració. El nostre heroi cau però es torna a aixecar i és sempre un cavaller exemplar i compleix tot el que se li demana per aconseguir l'amor de la princesa. Per tant, el seu comportament és sempre impecable. Per la seva banda, Carmesina també té dubtes. No vol lliurar el seu amor a qualsevol i vol que el seu futur cavaller demostri la seva valentia davant dels turcs, cosa que ja hem dit que Tirant no pot fer, ja que sempre està en estat de xoc per la malaltia que pateix d'amor. Ja hem dit abans que l'amor era un dels temes principals de la novel·la, si no el principal. Doncs bé, aquests dubtes de la parella principal és un dels arguments més importants de la novel·la. Entorn d'això gira constantment l'obra. De fet, Diefebus, l'amic i confident de Tirant, ha de fer sempre equilibris entre els interessos del cavaller i els de l'exèrcit que comanda aquest cavaller. O sigui, diverses vegades Diefebus ha de dissimular l'estat de xoc del Tirant per tal de salvar-li l'honor. Aquesta relació tan tràgica, si n'hi podem dir així, entre Tirant i Carmesina, contrasta amb la relació que tenen Diefebus i Estefania, que són els confidents del cavaller i de la princesa. Per una banda, Diefebus és el galant modèlic, domina les tècniques de seducció a la perfecció. Mostra sempre molta habilitat per a la vida a la cort i amb el tracte amb les dones. Domina la retòrica, o sigui, l'art de la paraula per seduir, i és un bon mitjancer entre Tirant i Carmesina. Fa l'impossible per acostar-los i sempre aclareix malentesos entre tots dos. És el contrapunt de Tirant. Fa quedar bé Tirant davant la princesa. I aquest cavaller, el Tirant, com que sap que Diefebus sempre es porta molt bé amb ell, el recompensa sempre que pot. D'altra banda, Estefania, que és la confident de Carmesina, és una noia alegre i amb molt pocs prejudicis i manies. És el contrapunt de Carmesina. Tant Diefebus com Carmesina tenen molts trets en comú. Són alegres, tenen pocs prejudicis, tenen esperit de seducció, i això fa que la seva relació sigui fàcil, sigui planera i sigui feliç, tot el contrari de la relació entre Tirant i Carmesina, que sempre serà molt infeliç i complicada. Si parlem de plaer de ma vida, és la donzella de cambra de la princesa Carmesina. Té 14 anys, de fet com Carmesina i Estefania. Plaer de ma vida està enamorada d'Hipòlit, però aquest personatge no li fa cas. Es converteix, doncs, en un amant imaginari per a ella. És una noia molt llesta i s'adona que mai no serà corresposta per Hipòlit i, per tant, se'n desmarcarà aviat. A més, s'adona que Hipòlit té una moral una mica dubtosa. Té una visió de l'amor molt més pràctica que no pas la princesa. Així com Carmesina creu més en els ideals de l'amor cortès, Plaer de ma vida pensa que l'amor és un instint que cal satisfer. Joanot Martorell fa servir aquest personatge per provocar malentesos i exageracions. Plaer de ma vida encarna el personatge del servent fidel. Té moltes qualitats. Té un to desenfadat, sovint fa servir un llenguatge baix, és un personatge molt hàbil, molt intel·ligent, amb molt sentit de l'humor, i és molt ràpida en l'acció. Plaer de ma vida organitza totes les trobades entre Tirant i Carmesina. És una mitjancera entre ells dos. Però no hem de confondre aquest personatge de mitjancer amb el personatge típic de l'Alcavota. L'Alcavota era una dona vella, lletja, amb vicis i sempre posava en relació un home i una dona, però a canvi de diners. És una noia molt enèrgica i això fa de contrapunt amb la poca energia i vacil·lació que a vegades demostra Tirant. La relació entre Hipòlit i l'emperadriu és també molt ràpida i sense embuts. Hipòlit és un personatge que busca el poder i per això
de bones a primeres ja es fixa en l'emperadriu de Bizanci. Li diu que la seva situació és injusta, ja que no pot satisfer mai el desig amorós, ja que l'emperador ja és un home molt vell. Al final, ella accedeix als desitjos d'Hipòlit. Així doncs, Hipòlit aconseguirà escalar en la piràmide social. Malgrat que aquest amor era adúlter, ja que l'emperador encara és viu, a l'edat mitjana aquest amor adúlter no era tan mal vist com avui en dia. Hem de pensar que tots els matrimonis de l'època eren de conveniència, per interessos econòmics. Per tant, l'amor fora del matrimoni era símbol de saltar-se les normes, d'amor rebel, d'amor contra allò establert i, a més, d'amor autèntic, de llibertat real d'elecció. Per tant, l'amor fora del matrimoni era l'autèntic, era la persona que tu triaves lliurement. Per últim, hem de parlar de la viuda reposada, el personatge envejós i amb set de venjança de la novel·la. Recordeu els típics Lausangiers, els envejosos de la poesia trobadoresca? Doncs la viuda reposada seria una envejosa. És un personatge que crea mal amaror, escampa infàmies, aparta del seu camí a qui convingui i sempre persegueix els seus objectius sense cap escrúpol, sent una passió obsessiva per tirant, que mai serà corresposta, però no serà realista com plaer de ma vida, sinó que seguirà persistint fins a nivells gairebé malaltissos. Aquest desig insatisfet es tornarà odi i set de venjança. El que vol aconseguir la viuda reposada en tot moment és desenamorar el tirant de Carmesina, injectant odi al cor del cavaller en forma de mentides. Escampa calúmnies sobre la princesa per tal que Tirant se senti traït per ella i d'aquesta manera trencar la relació entre Tirant i Carmesina. És la dida de la princesa, la persona que es va ocupar de la princesa quan era petita. Però si bé les dides en la tradició literària són persones protectores, aquesta és totalment al contrari, és una persona destructora. De fet, és el personatge més extrem de la novel·la. Menteix, embolica la troca, actua així per ràbia, ja que està enamorada de Tirant, però no és corresposta. Fa creure a Carmesina que Tirant es vol aprofitar d'ella i del seu tresor, i fa creure a Tirant que Carmesina es fica al llit amb tothom. És un personatge que constantment estén la desconfiança per tota la cort. Anem pels aspectes específics. El Tirant té una sèrie de particularitats que l'allunyen de les típiques novel·les de cavalleries anteriors. Fins al moment, la major influència en les novel·les de cavalleries l'havia tingut el cicle artúric, l'anomenada tradició artúrica, la del rei Artur. Per començar, Joanot Martorell ens presenta l'obra com una traducció, però en realitat l'escriu ell. Tothom està d'acord avui en dia que és una obra original de l'autor i està escrita directament en català, en valencià. Martorell ens facilita dades físiques i psicològiques del protagonista, cosa que no era gens habitual en les novel·les d'aquest tipus. A més, l'heroi és més humà i no lluita contra éssers fantàstics. De fet, l'obra és molt realista en els dos temes principals tractats, tant en les gestes militars, que Joanot Martorell descriu amb gran precisió de detalls, com en els afers amorosos, que sempre són tractats amb humor. De fet, aquest humor i aquesta ironia amb què Joanot Martorell tracta el tema amorós és un aspecte gens habitual en la tradició artúrica, ja que les novel·les de cavalleries anteriors mantenen sempre un to solemne. Recordem, però, que l'humor és utilitzat quan es tracta el tema amorós, però no pas el tema cavalleresc. Ja hem dit abans que la cavalleria és tractada per Joanot Martorell amb molt de respecte i amb to solemne, no en fa mai broma dels temes cavallerescos. Però quan entrem en el terreny amorós, llavors sí que la ironia, l'humor, sempre apareix. A més, ja hem dit abans que Joanot Martorell ridiculitza
ridiculitza alguns personatges reals en la seva novel·la. Ja hem parlat que fa befa d'alguns versos d'Ausiàs March. Un altre tema que s'allunya de la tradició artúrica i, per tant, de les novel·les de cavalleries anteriors és l'erotisme i fins i tot certa obscenitat. Pensem que en les novel·les de cavalleries anteriors sempre s'havia evitat aquests temes. En canvi, ara es tractaran amb tota normalitat. Hem de recordar que sempre són tractats amb bon gust. Està ple de metàfores amoroses i de jocs lingüístics. També hem de dir que la novel·la és molt versemblant. Joanot Martorell vol que la novel·la sigui un mirall de la realitat. Fins i tot hi apareixen noms històrics i fets que van passar realment. Per últim, el mateix Miguel de Cervantes, en el Quijote, fa un elogi del tirant lo blanc, on queda clar que és una novel·la que s'allunya de les novel·les de cavalleries anteriors. Cervantes diu sobre el tirant en el Quijote: «Aquí comen los caballeros y duermen y mueren con estas cosas de que todos los demás libros de este género carecen». Llengua i estil. El primer que hem de dir és que s'estableixen dos plans de personatges diferents, contraposats. Per una banda, tenim el món dels senyors, dels nobles, que és un món idealista, d'amor cortès i honorable, i per altra banda tenim el món dels criats, que és un món més realista, més enginyós, més divertit, més humorístic, on l'amor és més directe. Per tant, en la novel·la s'hi combinen dos estils diferenciats. Per una banda, el to solemne i per l'altre el to col·loquial. Joanot Martorell combina els dos registres i fa servir l'un o l'altre depenent tant del personatge que parla com de la temàtica tractada. Així doncs, quan parla Carmesina, s'utilitzarà un to més solemne. En canvi, quan parla l'emperadriu o Plaer de ma vida, s'utilitza un to més familiar, amb refranys, frases fetes, expressions casolanes, un llenguatge més viu. En el mateix sentit, quan Joanot Martorell parla de la cavalleria, fa servir un registre més culte i un to més solemne. En canvi, quan Joanot Martorell parla de l'amor, es fa servir un to més col·loquial, més viu, més humorístic, més festiu, més alegre, jugant amb l'ambigüitat i l'exageració. De fet, per parlar del tema de l'amor, Joanot Martorell fa servir un munt de metàfores cavalleresques. D'altra banda, un tema molt important que hem de parlar aquí és el diàleg. De fet, els diàlegs són fonamentals en l'obra. La novel·la es construeix a partir de la paraula dels personatges. De fet, podem considerar Martorell un mestre d'aquest recurs narratiu. Els diàlegs són els que fan única aquesta novel·la. Tots els personatges es mouen entre la veritat i la mentida. Tothom juga amb les paraules estratègicament. A vegades es diu el que l'altre vol sentir per aconseguir-ne alguna cosa, i a vegades es fa al revés per fer mal. Per tant, en la novel·la hi ha molta retòrica. Ja sabeu que la retòrica és l'art de seduir per mitjà d'un discurs bell i eficaç. Per tant, les paraules sempre tenen una finalitat. Els diàlegs, com podeu comprovar, són fonamentals en l'obra i la fan única. Aquest joc de veritats i mentides fa que el lector se senti involucrat en la lectura de la novel·la i converteix el lector en protagonista també de la novel·la. La construcció dels diàlegs, amb tot el joc de veritats i mentides, fa que el lector hagi d'anar seguint tots els temes i tots els protagonistes i totes les intencions de cada personatge. I al final, el lector té la clau per interpretar la trama. És l'únic que pot contrastar les paraules amb les accions i pot decidir qui té raó i qui no. Moltes gràcies per escoltar-nos.